I entrem a la primera entrevista del programa d'avui, on parlem amb José Pedro Tomàs, president de la Federació de Caça a les Terres de l'Ebre, ja que la mitja veda va arrencar el diumenge passat i la federació confia en una bona campanya. Bon dia, José Pedro. Bon dia a tots i a totes. Com valores esta nova edició de la mitja veda que va començar el diumenge passat? Bueno, en principi, el que hem arribat a nosaltres és que ha anat bastant bé. En esta primera fase se permet caçar estornell, tudor i garsa, no? El període comprèn 4 diumenges consecutius i es permet caçar en un punt fix i limitat, és correcte? Sí. Llavors, a partir ja del setembre, els dies 7 i 14, s'hi suma ja la tórtora euroasiàtica, però només a les societats autoritzades. Com va això? Bueno, la tórtora euroasiàtica feia uns anys que no es caçava. Al final se va poder recuperar, però en un cupo, diguéssim, que marca la Comunitat Europea, que dona a cada país. I Espanya va donar un cupo que després que el govern espanyol, diguéssim, el Ministeri ha repartit a les diferents comunitats, a Catalunya ha tocat el que ha tocat, però és insuficient. Llavors, què passa? Que la societat que d'alguna manera li ha tocat alguna cosa, ha pogut renunciar, ha renunciat, perquè és tan poc que repartit entre els associats pot crear un problema, no? I quasi bé és, amb el consell que nosaltres donàvem, que ja va un format que rellenant-lo ja era suficient, que renunciar a aquesta quantitat d'enguany no vol dir que hagis de renunciar a que l'any que ve no n'hagis de tindre. O sigui, si l'any que ve l'ocupo és més elevat, llavors ja decidirà la societat si continua en este tema. És a dir, enguany hi ha algunes societats que han renunciat a caçar la tórtora euroasiàtica pel poc número que els han donat. Exacte. I després ja el període general començarà a l'octubre i fins a principis de febrer, no? El període general que engloba, què es diferència de la mitja veda? Home, primerament en més espècies, caça menor, caça major, és diguéssim l'època o el tram de caça que ocupa més varietat i més dies de caça, clar, perquè comences, sí que cada societat, o més que societat, cada comarca té uns dies de caça més o menys, però tens 3 dies de caça durant la setmana, més el dissabte i diumenge, dies festius, si són laborables, si no són laborables. De fet, és on se trau més profit, no? Llavors se valora més la huerta de la veda del segon diumenge d'octubre al primer diumenge de març. De febrer, perdona. De febrer. I la mitja veda només són els diumenges, estos 4 diumenges que hem dit. Sí, estos 4 diumenges. El que passa que a Lleida hi ha un altre tracte pel tema gualla, tenen uns dies més, però bueno, això són coses que si entrem aquí, també si vas a l'Aragó hi ha un altre tema, és una mica complex, cada autonomia va una mica a la seva bola, no? Claro, cada zona se regula ella com pot o com vol, no? Exacte. I les zones afectades pels danys de fauna salvatge, i que el jabalí n'afecta molt, llavors dueu a terme accions concretes per reduir la població de jabalí? Home, pràcticament ja sí que es pot actuar més, en més mitjans també, tindre més mitjans i més dies potser, però ojo que pràcticament se caça tot l'any, entre esperes diurnes, esperes nocturnes, batudes, o sigui, s'està molt a sobre d'ell. El que passa que és el mateix que ens passa en segons quines zones en el Conill i segons quines zones en el Cabirol, i si vas aquí al Delta també tenim el problema, encara que no sigui caçable, en el flamenc. O sigui, cada vegada s'està observant, ara estem mirant que no fa gaires anys que veiem més capó real aquí al Delta, que és el morito, no?
que està ja assaltat ja a fer un comportament que potser està causant danys a l'arròs, que és quan l'arròs pel vent o per la pluja s'agita, se fiquen a sobre, van per dalt i l'acaben d'afonar, no? O sigui, cada vegada surten més problemes al medi, surten més problemes de cara als danys i de cara a tot. Tenim tots els animals asilvestrats, gats, garces. O sigui, hi ha un ventall de depredadors, que jo potser diria que la persona, o sigui, que els que menys danys fem a la fauna, potser sigui el caçador, perquè aquí tot deu estar invitat, saps? Clar, la tasca del caçador al final, bueno, una de les tasques és, pues, si estos animals estan causant problemes i danys, és reduir estos animals per a que no causen més danys, no? Però el problema que hi ha és que hi ha animals d'estos que no es poden tocar. Com lo flamenc. Lo flamenc, la polla blava, quan passes hi ha animals silvestrats, ja no toquis un gat, no toquis no sé què, no toquis, però ells van multiplicant-se, o sigui, la garça és el gavilà argentat, la llista ja és interminable. Claro. I parlant de la federació, que es composa gairebé de 70 societats i té més de 4.000 caçadors federats, però cada vegada és més difícil mantenir el nombre d'associats, José Pedro, per la manca de relleu generacional, no? És una tendència preocupant perquè si estem dient que els animals augmenten, que els problemes augmenten, a part de que no us deixen o no podeu tocar X animals i cada vegada sou menys caçadors, això és una problemàtica. Sí, és una problemàtica i una preocupació generalitzada que els departaments s'han de començar a ficar les piles perquè us fa una reflexió sobretot en el tema burocràtic, perquè en el tema caça hi ha molta burocràcia. S'han de fer les coses més senzilles, hem d'actuar més ràpids i d'esta manera la joventut potser no veurà aquell esport que vol practicar, com la caça, no veurà que en vez d'anar-se-ho a passar bé, se ho va a passar molt malament, que és el que està passant ara. L'imatge que estem donant a la joventut no és bona, perquè la joventut mos veu patir i per a què he d'anar a patir, no? No es fa bé. Des de la federació estem reclamant que fins inclús als instituts una cosa tan simple com un quart d'hora al mes se pogués fer als voluntaris, evidentment, no has de forçar ningú, que si hi ha un grup de jóvens que vulguen saber alguna cosa del món de la caça, tindre els nostres tècnics, que els tenim, per anar a explicar-los què és la caça, de quina manera, que no som exterminadors, però no veiem resultats, no volen, no hi ha un interès. No hi ha interès, no existeix aquest relleu, no? I al final acabarem plorant, perquè el pare o la mare que espera un jove que vingui de festa i se n'enteri que per culpa d'una trompada a un jabalí ja no arribarà més prova, tot això no hi ha ningú que ho pense, saps? Claro, la tasca dels caçadors, esta és una en els animals, però també per a la prevenció d'incendis, els caçadors com fan la seva funció aquí? Home, a veure, una cosa específica com a vigilants de pròpiament el que són incendis no toca, però sí que com a persones que ens manegem al medi tenim molta experiència, sabem el que pot passar antes de i si podem comunicar-ho, ho comuniquem. Com pot ser veure algunes persones que no és habitual veure per allí. Que et trobes algunes persones que diuen, bueno, i este aquí, què? Llavors, després, el millor que hi ha és avisar perquè alguna pot passar. Jovens o vells, desconeixedors de la zona, que a lo millor, anem a fer una miqueta de foc per a fer-nos l'esmorzar, o alguna cosa així. També dir, escolta, aneu al tanto en tot això. Totes aquestes coses sí que podem ajudar, claro, i ajudem, si podem, en els focs
en els focs. Jo sé que hi ha hagut caçadors que els bomberos los han tingut que acompanyar perquè els bomberos estan al seu lloc i fan les seues pràctiques i fan tot el que... Però el dia que es fiquen al monte hi ha gent que per allí se passeja tots els dies i sap els camins, quin està tallat, quin no està tallat, per on te pot passar un camió, per on te no pot passar. I això, l'ajuda pues, també va bé, col·laborar. Claro, sou vosaltres qui teniu aquest tipus de coneixement que ajuda al final. Exacte, perquè ara pues, tu te'n vas de bomberos voluntaris a tastar els focs ara. Pues ara imagina't, si el terreny no teu, ni tens un far per conèixer, imagina't tu quan vas a un altre lloc que ni coneixes. Pues si hi ha algú del poble, o hi ha un caçador, o hi ha un pastor, sobretot els pastors, que poden dir per on te pots anar i tot això, tot això ajuda, Ja ho sé que la manguera la porten ells, però tot això ajuda. I tant que sí. I el que has comentat abans de que l'administració, com que la burocràcia, no? I és tot el procés molt lent, això també està influït per la nova llei de benestar animal, no? Aplicada a la caça, i que el sector, com dius, no està satisfet. El sector no està satisfet perquè això va ser un cop molt dur, i a poc mos han d'anar... Jo crec que també va ser una cosa que va vindre massa sobtada i poc pensada. Se tenia que haver parlat molt més, se tenia que haver fet més pedagogia i es tenia que haver mirat tot millor. Entrar a saco en aquestes coses no és convenient. Si no, el que fas és crear una confusió, ràbia, impotència, i tot això no és bo per al medi, ni per al medi, ni per a res. Llavors, jo crec que això ha sigut un problema, però no tenim aquest problema, tenim molts de problemes. Vull dir, a veure, jo crec que les queixes que nosaltres arribem i tenim directament des de la federació és que quan necessites un document, quan parlo de document, resolucions de cara a que podràs fer això o podràs fer allò, o estar sí, en allà o no, aquestes hores, totes aquestes coses, tot això havia de sortir superràpid. Tu tens un camp de cireres i tens una problemàtica de danys, tu no pots tardar una setmana a tindre un permís per espantar aquells bitxos, perquè en una setmana no queda ni una cirera. La cirera és de 2 dies. I com això, moltes coses més. Tu necessites aquella resolució o de cop, o si és una resolució que s'ha anat donant anual, ja per a l'any que ve, ni tant comunicar-ho, i prou. Vinga, vaig a espantar. Si veus un porc senglar que és repetitiu, que t'està creant un problema a la horta o el que siga, doncs actuar en seguida. Claro, totes aquestes coses van lentes. Estem fets en un sistema lento, en burocràcia a punta pala. Arribes ara en aquestes fetges, ara mateix de papers per arreglar n'hi ha un fotimer. La Huerta de la Veda està aquí a les portes, fan falta resolucions, fan falta aclarir coses, i la gent, el funcionari, ha de fer vacacions. I el mes d'agost és que valdria la pena fer vacacions a tothom, perquè no hi ha manera d'arreglar res. Clar, el sistema burocràtic és molt lent i això no és compatible en el dia a dia, no, dels pagesos, dels agricultors, dels caçadors, no és compatible. No és compatible, a part de que el propi sistema no li pots negar a una persona que faci vacacions. Bé, doncs ne pot fer, però ha d'haver una altra persona allí. Però fica una altra persona allí. Claro, evidentment. No es pot aturar el procés. No es pot aturar el procés, que llavors, si ara entren 10 queixes al departament de danys, com ho fas, això? Què fa aquella persona que allí, que han deixat potser per a recollir trucades i fer alguna cosa més? Sí, José Pedro, totalment. Estarem pendents del que fa l'administració, a veure si hi ha algun canvi, perquè és necessari per a la caça. I, és que no només la caça, els agricultors, la gent que viu del camp, no? Al final, és molt necessari tot això. Moltíssimes gràcies per haver vingut avui a Delta.cat a explicar-nos això, José Pedro. Moltes gràcies a vosaltres i esperem que ara, quan s'obri la veda, tinguéssim una altra xerrada i anirem parlant.